Hola, hola, una altra setmana al bancalet de Tino i Pepa, benvinguts. Avui pol·linitzem els nostres cultius. Doncs sí, amics i amigues del bancalet, avui ens disfressem d'abelles i anem a pol·linitzar les flors que tenim. Això ha quedat una miqueta estrany, no? Home, estrany no sé, però veure't vestit així no m'ho perc per res del món. El que sí que has de fer és canviar-te de roba que fa 3 setmanes que vas amb el mateix tio guarro. A veure, ja m'entendreu. Intente gravar diversos vídeos en un mateix dia i així faig la feina que tinc que fer i vos la mostre. A més, també tinc que fer altres coses al dia, així que... I tranquil, que això de la disfressa no ho veuràs mai. És només una manera de parlar. Val? Està clar. Doncs una llàstima, la veritat. Mireu, ara que no ens escolta, si arribem als 100 subscriptors, ha de fer un vídeo amb la disfressa. Què vos sembla? I malgrat que això ho fa la pròpia natura, nosaltres sempre podem ajudar una miqueta a que aquestes flors femelles siguin pol·linitzades. Ho farem a les carabassetes, mirem també els cogombres i si hi hagués alguna flor en les bajoques i en les carabasses. Però primer de tot vos voldria mostrar la diferència entre les flors mascle i les flors femelles. I així ho entendrem tot una miqueta millor. Així podem veure-ho. Esta flor d'ací és una flor mascle, veiem que té és un palo, és una rama fineta, i esta d'ací és una femella. Veiem que així es diferencia perquè la femella és com el començament del fruit. En aquest cas és una carabasseta, així té la flor, així tenim una altra, veieu la diferència? Aquesta és més grosseta i aquesta que és mascle és una rameta fineta. La diferència també en les flors del cogombre. Així, per exemple, tenim una flor femella i així una flor mascle. Veieu? En resum, la flor femella té com si diguérem el fruit i comença que s'ha de pol·linitzar, com per exemple aquesta d'ací, i la flor mascle seria aquesta, que és un palet i la flor. Així tenim un exemple del que vos volia explicar. Esta flor és una flor mascle que la gastarem per a pol·linitzar. Molt de cuidat, llevarem els pètals, que estos són comestibles, poden fer rebossats, i així tenim el pol·len. Obrim i seria qüestió de impregnar de pol·len la flor. Com veiem, esta és femella perquè té el fruit. Obriríem un poc i amb aquest mascle llevem amb molt de cuidadet els pètals i amb així estaria el pol·len
I introduiríem en la flor femella. Així ens assegurem que aquesta està pol·linitzada. Bé, fins així el vídeo d'avui. Espero que vos hagi resultat una miqueta interessant. Comenteu-me què vos ha semblat i si vos agraden aquests tipus de vídeos. Com sempre dic, mestre de res, aprenen de tot. Per mi és un plaer enorme aprendre aquestes coses i posar-les en pràctica. Així que fins la setmana que ve. Adeu! Si us ha agradat este vídeo, doneu-li un like i subscriviu-vos al canal. Mua!